Tiranosaure. Ou. Museu. Fòssil. Esquelet. Ràbit. Samutada. Institut Català de Paleontologia. El projecte Magnet el vam començar perquè ens van proposar des d'Inspecció i la Fundació Bofill si volíem una aliança amb una institució de prestigi dins l'àmbit del coneixement científic, com és el paleontològic, no? I per nosaltres va ser una oportunitat. Realment ens ho proposen a l'escola i ho vam prendre com una oportunitat de canvi metodològic, d'obertura de l'escola a l'exterior, de matrícula nova, de vivències noves. Fem aquest projecte amb l'Escola Samuntada perquè, com a centre d'investigació que som, creiem que és molt important aquest retorn a la societat del nostre coneixement que generem. Llavors, és una manera de fer això, una transferència de coneixement i de tenir un compromís social amb el nostre entorn. Que jo crec que la paleontologia serveix per aprendre coses del passat. Un paleontòleg, per mi, és que estudia els animals que hi havia abans. El programa s'ha organitzat de manera que cada grup, cada classe, té un investigador de referència que és amb el que fa la investigació. Llavors això fa que tinguin un contacte molt proper, es coneixen pel nom, saben qui és, saben quines investigacions s'estan fent i això crea un vincle que és molt important i que nosaltres hem valorat molt positivament. M'agradaria emportar-me aquest dinosaure a la meva casa. El que m'emportaria del museu seria un ou de triceratops. Un ou de triceratops amb un embrió dins. El tema de la paleontologia l'hem introduït a partir d'una visita al Museu Paleontològic de Sabadell. Llavors els nens estaven molt entusiasmats a conèixer aquest tema, de quant de temps s'havien extingit els dinosaures, com és que els ous ens donaven informació. I llavors, com que tenim un grup d'experts que l'any passat van treballar molt aquest tema, doncs vam dir, doncs, anem a preguntar. Llavors els nens de tercer ens van donar tota la informació de què era una excavació, quina feina feia el paleontòleg, i vam dir, muntem-ho a l'escola i anem a experimentar a veure què. Estem fent com un projecte per buscar fòssils o ossos i hem fet uns grups. El primer grup és els excavadors, el segon grup és la neteja, el tercer grup és embolicar i l'últim grup és el que posa les etiquetes per veure com de què creiem que és el fòssil o os. Un dels primers rèptils que es van trobar al món va ser a prop d'una caverna de França, que era una espècie de llangardaix marí que van pensar que era una enorme balena amb dents. The key competencies helps to teacher to develop the education with children in another way. Apart from that, the motivation of the students helps to the teacher to motivate, to encourage themselves to do this kind of project, Magnet, in a happy way. El fet de pertànyer al programa Magnet, que es diu Aliances per l'Èxit Educatiu, ens ha suposat canvis, sobretot a nivell metodològic, dins l'àmbit metodològic. La recerca científica en el nostre cas, és el nucli de l'aprenentatge. L'alumnat vol saber coses, té interessos, té motivacions, el mestre té el repte de recuperar aquests neguits, aquests interrogants, i anar construint l'aprenentatge, anar guiant-lo, i el fet de tenir uns especialistes, que són els de l'Institut Català de Paleontologia, poder treballar plegats en un treball en xarxa, doncs ens enriqueix. Ens suposa una il·lusió molt, molt gran, no? Perquè és un canvi, perquè ens hem de plantejar moltes coses. Tenim un espai on ens podem qüestionar el que fem i per què ho fem. També ens genera neguits, perquè nosaltres ens hem d'estar formant constantment i dins d'un àmbit de la ciència que per nosaltres també és força desconegut. Però sobretot ens genera il·lusió, molta il·lusió. Simbòlicament, el fet que estudiem la paleontologia fa que puguem dir
amb l'empremta del passat construïm el futur.